Aquest diumenge, el Teatre Municipal al Jardí de Figueres ha acollit la celebració del Dia de la Ciutat, commemorant un any més l'aniversari de la concessió del títol de ciutat. Durant l'acte, s'ha atorgat els honors i distincions 2024 reconeixent la contribució de persones i entitats a la vida cultural, social i econòmica de la ciutat. Entre les distincions destacades, el Teatre Museu Dalí ha rebut la medalla d'or de la ciutat en honor al seu 50è aniversari, consolidant-se com un referent mundial en l'obra de Salvador Dalí. És un honor que ens impulsa a reiterar i millorar la nostra feina amb la convicció que el desenvolupament de la Fundació impulsa la trajectòria del seu entorn en general i de Figueres en particular. El binomi Museu de Fundació és la clau de volta de l'èxit d'aquests 50 anys. Una trajectòria tan important per la Fundació com per la ciutat. La funerària Vicenç ha estat distingida amb la medalla de plata pel seu centenari al servei a la comunitat empordanesa. L'alcalde també ha reconegut la trajectòria d'Anna Junyer, seleccionadora de l'equip de bàsquet femení 3x3 que va aconseguir la medalla de plata als Jocs Olímpics de París, amb la fulla de la Figuera de Plata. A més, el físic i divulgador Antonio Turiel i la filòloga i política Concepció Ferrer han estat nomenats fills adoptius de Figueres, mentre que Aurora Martín, arqueòloga, i Antonio Herrera, antic president dels Amics del Castell de Sant Ferran, han rebut el títol de Ciutadans d'Honor. Enhorabona, Antonio. Finalment, s'ha lliurat el diploma de reconeixement ciutadà a títol pòstum a Pere Ors, divulgador científic, Ernest Vila, metge reconegut, i a Joan Oliva, activista veïnal, per les seves aportacions destacades a la ciutat.